És la tècnica d'educació ambiental de l'Institut IMEDES. Gemma, molt bon dia, una setmana més. Volíem que ens explicares quina és la importància de gestionar bé els residus. Molt bé, doncs la mitjana de producció de residus és de més o menys un quil i mig per persona i dia. Més o menys. N'hi ha qui fa més i n'hi ha que... Quin produeix més i quin produeix menys. Dins d'aquesta producció, que és el més important, que és el que tenim que primar, reduir els residus, perquè al cap i a la fi el millor residu és el que no produïm. Aquest residu no es té que produir a ninguna fàbrica, no el tenen que portar a ningun lloc, no es té que transportar i després no té que gestionar-se. Per tant, el fonamental és reduir el consum. La prioritat primera en la gestió de residus és reduir la producció de residus, la compra de materials. Que seria la triple R famosa, no? Quan parlem del canvi climàtic i de reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera per a, d'alguna manera, ajudar més al medi ambient, sempre parlem de la triple R. La reduir, reciclar i reutilitzar, efectivament. I això és la triple R que tenen que tindre vostès marcades a foc en casa i sobretot mentalitzar els més menuts, que són els que haurien de començar a inculcar-li. Però tu penses en realitat, Jovi, que és possible reduir l'ús de plàstic, de l'alumini, per exemple, que estan tan presents en el nostre dia a dia? Hi ha moltes opcions que tenim ara per a reduir tots els residus que produïm. El primer és ser conscients del que comprem. La conscienciació. El primer pas està a la compra. Quan anem a comprar, moltes vegades volem comprar galletes o algun tipus de bolleria i està embolicada dos galetes en una bossa, dins d'una altra bossa, dins d'una caixa. D'una caixa de paper. Si necessitem moltes galletes, podem comprar una caixa que tinga totes les galletes juntes. Sí, això és una errada també. Quan anem a comprar al supermercat i molta gent que està així en el plató ens donaran la raó, no? Sempre solem demanar les borses allà mateix, en la caixera. I és important que tinguem borses d'altra classe, d'altre tipus, que no siguin de plàstic, i intentar mentalitzar-nos que el plàstic és un dels pitjors contaminants del planeta. Portar aquestes borses que podem reutilitzar, no, Gemma? Totes aquestes bosses les podem substituir per bosses de tela. Això, si l'utilitzem, aniria al contenidor groc, com ja vam parlar, i les podem utilitzar per bosses de tela... Per exemple, aquesta la podríem fer servir per a comprar el pa. O de paper reciclable, o biodegradable, que també hi ha. I si no el carret, que és el més pràctic i que ens caben moltíssimes més coses que les bosses de plàstic. És molt més còmode que portar les bosses de plàstic. Doncs anem veient possibilitats que tenim alternatives. El paper d'alumini el solem utilitzar en moltes ocasions per als entrepans dels esmorzars i dels berenars dels nostres fills i filles. En compte d'embolicar-lo amb este paper, què podríem fer? Per què el podem substituir? El paper d'alumini es pot reciclar i és reciclable. El que és difícil és separar-lo, si no el tirem al contenidor gros, separar-lo de tota la resta de la bossa del fem. I és molt fàcil de substituir per això, perquè quan portem un entrepà, no només els xiquets, sinó també els majors, a vegades portem esmorzar, n'hi ha fiambreres on podem portar, si porten un sàndwich, és molt fàcil. Té la forma, fins i tot, ja. El que és interessant també és dir que tot el que fem per a reduir també reduïm diners, perquè en lloc d'utilitzar paper d'alumini podem gastar una fiambrera que ens serveix durant molt de temps. Sí, que hi ha molta gent també que cuina en paper de plata, entonces ahí este és un element que també hauríem d'evitar el màxim possible, correcte? Exacte, és un altre tipus de... Si no, podem fer-nos també una bosseta per a l'esmorzar i portar-lo sempre ahí dins. Aquest tipus d'entrepà, per exemple? L'entrepà el posem així i tanquem i l'utilitzem una altra. La clau, companys, està en tindre mentalitat ecològica en totes les actuacions diàries i decisions que prenem el dia a dia. Sempre tenim una substitució, o podem substituir allò que fem per algo que siga més saludable per al planeta. I crec que és una bona pràctica començar des d'avui. Podríem ficar-nos tot el món en pràctica. I nosaltres anem a donar-los exemples, Jovi, així. Per exemple, la botella d'aigua. Tots ens portem sempre una botella d'aigua al treball, però no són les més recomanables les de plàstic, Gemma. No, perquè generem moltíssimes... Penseu, una botelleta de plàstic no produeix cap problema, una botelleta. Penseu en un col·legi, per exemple. Tots els xiquets, tots els dies portaren
una botelleta de plàstic tots els dies, perquè a més recomanen que no reutilitzen les botelles de plàstic, que podem Sí, a més, si les deixen en el cotxe, al sol, també és un problema. Com interactua el plàstic amb el sol és un autèntic problema, per això hauríem de també llevar-lo. Clar, és molt millor acostumar-nos a portar una cantimplora. N'hi ha cantimplores de tot tipus, de diversos tamanys, de materials, de diversos tamanys, de colors, de dibuixos per a aquells xiquets els agrada també. I no pesen més que el que pesaria una botella d'aigua, per tant, simplement és substituir un envase per un altre. A més, m'ocorreix també que podem tindre comprar un embassament d'aigua, un recipient d'aigua de 5 litres o d'estos grans que venen i anar omplint-lo tots els dies i evitem el consum de moltíssimes botelletes d'aigua menudes. Evitem els residus, estalviem diners, perquè no hem de comprar les botelletes de plàstic. I l'efecte que comentava Jovi del sol sobre aquestes botelles no té el mateix impacte que sobre una botella de plàstic. Clar, i es poden ajustar a les nostres necessitats de capacitat, de material, si són per a xiquets que siguin d'alumini, per a que no es puguen trencar. Inclús, mireu, aquesta cantimplora la podem utilitzar en el dispositiu que té dins. Podem posar trosses de llima o de taronja i li donaria sabor a l'aigua. Ho han inventat ja de tot per a que no tinguem... I en cristal podríem utilitzar una botelleta de cristal en lloc del plàstic, per allò de dur-les en el cotxe i evitar... El problema del cristal és que es trenca. Clar. Jo això ho he comprovat. Hem de ser conscients, sobretot per als més menuts, probablement no és la millor opció. Però per als menuts, per exemple, sí que ells utilitzen en algunes ocasions també les palletes. Els menuts i els majors, perquè anem a prendre un cafè i ja ens posen la palleta. A l'estiu, sobretot. Que no la necessitem, però la posen per a aquest tomar. Doncs n'hi ha també alternatives. N'hi ha aquesta, perquè són molt contaminants. Aquesta és molt graciosa. Aquesta és una palleta reutilitzable. És de plàstic, però és un plàstic dur. També n'hi ha palletes que són d'acero i que es poden reutilitzar. Quan les hem utilitzat, es netegen per dins i les tornem a utilitzar. I no hem de tirar cada vegada que prenem el que siga una patlleta de plàstic, que les tirem, com a més pesen molt poquet, són molt petites i que poden acabar, com parlaven alguna volta, al mar. I això produeix molt més problemes, perquè tot el que tirem al mar, el plàstic es desfà, es produeixen microplàstics... I ja sabem com afecta també a tots els animals. Sí, efectivament, però és que després nosaltres, quan comprem el peix que solem utilitzar en casa, també podem portar restes dels microplàstics que puguen tindre aquests peixos a la nostra salut, no? Gemma, també s'han detectat algun problemeta? Sí, ja s'està començant a detectar que en el nostre organisme apareixen microplàstics que possiblement siguen de menjar els peixos que s'han menjat els microplàstics del que nosaltres hem tirat al mar. I acabem consumint-lo nosaltres. Al cap i a la fi, tot el que tirem a la natura ens torna en algun moment. I dels altres elements, Gemma, alguna cosa a destacar? Tenim també per així coberts, he vist. Si anem alguna vegada a menjar al camp... Si anem a fer un pícnic, una eixida al camp, tal, utilitzem coberts de plàstic perquè és molt còmode, l'acabem, els llancem, els llançaríem al contenidor groc. Groc, sempre. Però podem portar... Quina és l'alternativa més ecològica que podem utilitzar? Uns coberts de ferro, d'alumini, de tota la vida, que n'hi ha ja preparats per a que es poden portar i sigui còmode. Per a transportar-los. A més de que és còmode, ja estan fent per a que siga molt bonic. I molt important, encara que sembli una qüestió bàsica, no tiren les deixalles en la muntanya, que després venen el problema dels incendis forestals, tots els residus, per favor, en bolsetes, hi ha els llocs habilitats. Perquè si l'hem portat quan fem un pícnic i ens portem les bosses amb la comida o el que portem, doncs les mateixes bosses ens tornem a casa el fem, perquè no sempre la freqüència de replegada dels contenidors a la muntanya és la mateixa que a les ciutats. No costa res portar-se-la. Hi ha una campanya que s'ha fet viral a Twitter que apareix amb el hashtag coixinet desnuda la fruta, que critica l'ús de plàstics en estos aliments, en fruites i verdures. Què és el que haurien de fer? Però això també és una conscienciació per part de les grans superfícies, perquè anem a comprar la fruita, la verdura, que se suposa que són productes ecològics, i en canvi ens trobem que l'embolcall que tenen, que els envolta, és tremendo, no? Sí, moltes vegades veiem coses que no tenen cap sentit. Hem vist taronges que les han empelat i les venen en una safata de plàstic i envoltada en... Sí, sobretot al buit, no? Se les envasen al buit en plàstic, però sempre anem a parar al plàstic, i això és el que estàs comentant que hem d'evitar. Clar, perquè no té cap sentit. Una taronja té el seu... Sí, sabor, la seva qualitat, el seu punt. Clar.
Aleshores, el que hem de fer com consumidors... És a dir, quina seria l'opció més recomanable? Diguem, moltes grans superfícies fan això d'embolicar un coco en una safata de plàstic i una bosseta de plàstic. Nosaltres, com consumidors responsables, pensem, no té cap sentit, elegís comprar un coco en un altre puesto o que no estiga tan embolicat. I el podem posar l'etiqueta directament del que pesa, del preu que té, sobre la mateixa peça de fruita. No és precís envoltar-ho en plàstic. No, estem fent un ús del plàstic que està... Sí, sobretot en la fruita partida. Jo he vist molts melons que es partixen i te l'ofereixen la meitat d'esta peça. Val la pena comprar-la sencera i estalviar-la i guardar-la bé en casa. Sí, nosaltres com consumidors responsables tenim moltes coses que podem fer. Parlar amb tu, Gemma, i les coses que ens ensenyem en Gemma. Sí, i volem agrair-te que ens hagis ajudar a conscienciar-nos un poc més i a sensibilitzar-nos sobre l'ús responsable que hem de fer, sobretot de productes tan contaminants com poden ser el plàstic o l'alumini. Moltíssimes gràcies. Recordem, Jovi, quines són aquestes 3 R's que haurien de posar en pràctica. Reduir, reutilitzar, reciclar. I reciclar. Triple R. Doncs moltíssimes gràcies, Gemma Alcañiz, per acompanyar-nos una setmana més. Nosaltres ara anem a fer una connexió amb la redacció d'Apuntmedia. Allí els nostres companys dels serveis informatius estan treballant en les notícies que ens oferiran a partir de les 2:30. Vanessa, Gregori, molt